Perquè el bus, aquest bus, Javier Bernabéu. Vivim entre gent, però no sempre vivim amb gent. La rutina que ens atrapa ens fa sentir-nos part d'un bullici col·lectiu despersonalitzat, on les persones que ens creuem en el nostre dia a dia esdevenen un accessori decoratiu més de la nostra realitat quotidiana. I així estic jo, segut a la darrera fila del bus, camí de la Facultat de Medicina com cada matí des de fa vora 5 anys. Observar els passatgers que pugen i baixen en cada parada és una de les distraccions que ens brinda el transport públic, i en el meu cas, aquesta distracció s'ha convertit quasi en una afició, una mena de xoc d'imaginació i creativitat, intentant crear una història per a cada persona, cercant desxifrar el que diuen les seues mirades i rostres per a pensar un passat i un futur per a cadascú dels qui m'acompanyen cada dia en aquest trajecte a la universitat. Si em posa a recordar quantes històries he fet viure en aquest bus, he imaginat finals tràgics i començaments esperançadors. He creat històries que no seria capaç de contar a ningú, però també n'he construït moltes altres que serien dignes de protagonitzar una bona pel·lícula o llibre. Perquè el bus, aquest bus, pot ser la millor inspiració si un és capaç de saber veure tot el que ocorre entre aquestes finestres. Em poso còmode. El bus realitza la primera parada del trajecte i s'inicia el tràfic matinal de persones, cadascuna amb el seu destí i cadascuna amb el seu origen. Deixe volar els meus pensaments i comença el xoc diari. Primer punt. Un ancià hi entra, però abans hi deixa passar el xiquet que l'acompanya agafa de la mà. Avi i net. El primer amb el gallato a la mà lliure, el segon amb el saquet on du l'esmorzar. El començar i apagar-se, la innocència i la saviesa, el passat i el futur, tots junts barrejats en aquesta familiar instantània. Les generacions que s'enllacen a través de vincles d'afecte i estima, perquè el bus, aquest bus, és un joc per a la família. Un seient més cap al darrere, un jove trau una llibreta de la motxilla i comença a passar ràpidament les fulles en el que es podria considerar un intent d'últim repàs de la matèria abans de l'examen. La seva cara el delata. Aquesta nit no hi deu haver dormit massa. Malgrat el soroll de les converses i el trànsit, res no li impedís concentrar-se per tal d'aprofitar aquests últims moments d'estudi. I jo li desitge tota la sort del món. Sé per experiència pròpia el que és viure aquesta situació. Perquè el bus, aquest bus, és un lloc on treballar i estudiar. Interromp l'escena aquella xica que puja amb llàgrimes a les galtes. Per molt que ho intente, no les pot dissimular. Eixe amor que s'ha trencat, tantes promeses que semblaven eternes i ara s'han esvaït d'una forma diàfana i quasi absurda. En la seva cara, un pot veure el dolor dels moments en què tot sembla oscur i sense sentit. Creurà ara que mai més hi trobarà algú com ell, que no hi ha futur més enllà d'aquesta ruptura. I malgrat això, qui sap si en un temps no la tornarem a veure pujar a aquest bus amb el somriure de la il·lusió del nou amor, perquè el bus, aquest bus, és un lloc on derramar llàgrimes. El ventre prominent ja hi comença a destacar en la figura d'aquella jove dona, un ventre que ens parla de vida. D'ací 3 parades, el bus es detindrà davant el centre de salut i la dona baixarà disposada a afrontar una nova revisió. L'esperança de que tot vagi bé, la incertesa de l'aparició de qualsevol problema, inclús la possibilitat de, per fi, saber si aquesta nova criatura que ve de camí es dirà Joan o Joana com ja han acordat a casa. Perquè el bus, aquest bus, és un joc per a la vida. En la mateixa parada del centre de salut en què hi baixa la dona embarassada, puja un altre xic jove. El pijama d'hospital que es deixa entreveure sota la jaqueta mig oberta, la motxilla a l'espatlla, amb la roba de recanvi, però sobretot eixes ulleres de fatiga i el rostre cansat. Sense dubte, aquesta passada guàrdia ha estat especialment esgotadora per al jove metge. Quan troba un seient lliure, es deixa caure en ell quasi com un pes mort i entra en un somni relatiu, en eixe concret punt de profunditat que permet a un despertar-se quan sap que la seva parada és la pròxima en el recorregut. Perquè el bus, aquest bus, és un lloc per a descansar. Ara,
Aquesta xica que acaba d'entrar busca amb la mirada un joc disponible, objectiu realment complicat en aquest moment concret. I de sobte, enmig de la recerca, els seus ulls es troben amb una mirada coneguda que el pas del temps no ha pogut esborrar. I esclaten abraçades i rialles que ressonen per tot el bus. Una alegria contagiosa que dibuixa un tímid somriure en la cara dels passatgers que observem l'escena. El trajecte no serà prou llarg per a aquestes dues persones que tantes coses pendents tenen per contar-se. Per posar-se al dia, caldrà quedar un dia amb tranquil·litat i un bon cafè, com bé mereixen aquestes ocasions. Perquè el bus, aquest bus, és un joc per als reencontres i el riure. Però no sempre és així aquest joc. De vegades no hi ha massa gent en el bus, i és en aquestes ocasions quan aprofite per a escrutar la ciutat a través del cristall de les finestres d'aquest vehicle. Passe per davant de l'Ajuntament i encara s'aprecien els danys dels bombardejos durant la Guerra Civil. I escolte dins del meu cap les sirenes i els crits de terror i els avions italians que apareixen des del mar sembrant la ciutat de bombes, de tragèdia i desesperació. I en la parada de les Torres de Serrans veig la grandiositat del cap i casal medieval. Encara hi puc sentir la duresa de les baralles i els setges, i veig les fletxes surar en el cel, just per damunt de les muralles. I quan creuem l'antic llit del Túria, per qualsevol dels seus majestuosos ponts, la riuada del 57 es fa present. L'aigua que s'apodera dels carrers i arrasa amb tot allò que es troba al seu pas. Però el meu moment preferit, sense dubte, és quan arribem a les afores urbanes i puc veure en la distància la silueta dels llauradors que amb amor i paciència treballen l'horta. I allà, lluny, es dibuixa l'horitzó, castigat per les onades del mar. En aquest moment sóc capaç de sentir el bàtec d'una ciutat que senyoreja sobre la Mediterrània, orgullosa de les seues arrels, però caminant decididament cap al futur. Perquè el bus, aquest bus, és un lloc on descobrir València. Entrem en l'avinguda de Blasco Ibáñez. La meva parada ja és així, i el xoc arriba a la seva fi per avui. Demà tindrem ocasió per continuar. Agafe la meva motxilla i baixe quan s'obrin les portes del bus. D'altes queden totes les històries que he imaginat. Se'n van amb el bus per seguir recorreguent la ciutat. I així estic jo, davant la porta de la facultat, com cada matí, des de fa vora 5 anys. Aquest recorregut en bus s'ha convertit ja en un ritual. Forma part de la meva vida. Quasi sense adonar-me, aquest trajecte ha esdevingut un moment especial per a mi. Seguiré vivint tantes històries mentre seguisca agafant aquest transport públic. Perquè el bus, aquest bus, és meu i és nostre. Perquè el bus, aquest bus, és un lloc on bussejar la ciutat.